L'executiva de Podem s'ha reunit aquest divendres per començar a preparar la pròxima assemblea ciutadana en la qual s'ha de materialitzar el relleu del que fins ara ha estat el seu líder, Pablo Iglesias. La ministra de Drets Socials, Ione Belarra, ja s'ha postulat per optar a la Secretaria General de la Formació. També s'ha reunit avui per primera vegada la gestora que dirigirà el PSOE de Madrid fins a la celebració del seu congrés ordinari. Ha estat l'endemà de la dimissió del secretari general dels socialistes madrilenys, José Manuel Franco, i després de la Comissió Executiva Federal del Partit, després de que ha designat els integrants de la gestora. També ja es coneix que Ángel Gabilondo no recollirà la seva acta de diputat a l'Assemblea de Madrid després del mal resultat de les eleccions. El que fora candidat socialista ha estat avui donat d'alta, després d'haver passat la nit en observació mèdica per mort d'una arrítmia. Toca momento de reflexión, tanto individual como colectiva, en la que cada uno valoremos y cada una valoremos dónde es más útil que pongamos toda nuestra fuerza militante. Y acabamos de tomar la decisión colectivamente de que la cuarta, pues ya vamos por la cuarta, Asamblea Ciudadana Estatal de Podemos se desarrolle en los meses de mayo y de junio. Desde que se convocaron las elecciones son 54, y entonces ha sido muy exigente para todos, también para ustedes, pero también para la ciudadanía. Y yo creo que es fundamental, pues, que ese clima de exigencia permanente, de tensión emocional tan fuerte, pues ha podido influir.